que el Conservatori del Liceu ofereixi aquest programa de masterclasses ofereix una visió molt més global del que és la música i la nostra formació. Rebre la visita de professors d'altres llocs del món t'ofereixen una visió molt diferent, però que alhora t'enriqueix molt com a persona i com a músic, i et prepara també d'una manera molt diferent pel futur. El fet de tenir l'oportunitat de rebre Emmanuel Pagut al Conservatori va ser una experiència increïble, va ser tot un regal. Bueno, és una figura que tots admirem moltíssim, i passar de veure a través d'una pantalla a de sobte estar tocant amb ell i veure'l de prop i sentir la seva experiència i el seu bagatge, doncs va ser tot un regal. Poder participar en clases magistrales como la que tuvimos con Estefan Dor hace 2 años es una gran oportunidad para nosotros. Está muy bien poder tener la oportunidad de conocer a profesores que a lo mejor en otras circunstancias pues no es tan fácil de poder conocer. Jo com a alumne de percussió vam tindre la sort que just l'any que vaig començar a estudiar aquí va vindre un professor convidat, que era el timbaler de la Filarmònica de Berlín, que ens va vindre a fer una masterclass. I va ser molt interessant perquè vam poder combinar les classes que ja fem amb els nostres professors en un afegit més de motivació, de treball, també d'aportació de coneixements nous. Han vingut saxofonistes reconeguts mundialment a fer-nos masterclasses. Fins i tot hem pogut tocar amb ells en concerts, acompanyant amb l'ensemble de saxòfons del Liceu, que també és una formació que setmanalment fem assajos i després anem fent concerts que gràcies al Liceu podem realitzar. No només aprens dels professors d'aquí i al centre, que són professors de gran prestigi i que et poden ensenyar moltíssim, sinó que el fet de trencar la rutina i que vingui un professor de fora a fer-te una masterclass també fa que vegis les coses d'una forma diferent, obris més la ment i arribis al mateix lloc que potser t'han dit els professors d'aquí per formes diferents, de manera que tu vas trobant la teva manera d'estudiar, la teva manera d'entendre la música, i això a la llarga es nota una gran diferència. Destacaría sobre todo tal vez la diversidad de grandes conjuntos en los que he podido participar, pues desde bandas, orquestas, también he hecho algún proyecto de ópera y tengo alguno por delante todavía, que al final es, además de las formaciones de cámara diferentes en las que he participado. Y al final, si bien la asignatura de instrumento tal vez es la más importante, al final las cámaras y las orquestas son lo que más acercan tal vez a la vida profesional del instrumentista. Al final, cuando tocas en este tipo de formaciones de cámara o en orquestas, desarrollas la capacidad de adaptación a lo que te pide el director, a lo que te piden tus compañeros, así como la capacidad de compenetración también con tus compañeros para sonar como un grupo conjunto, que es importante en el futuro para la vida profesional. És molt important poder treballar amb totes les formacions degut a l'experiència que aquestes t'ofereixen. Primer, treballant amb gent del teu propi nivell, treballant en reptes interessantíssims i sobretot per una gran implicació que n'hi ha per part de l'equip i per tota aquesta gent que fa tot això possible, portant directors convidats, gent de fora que t'ajuden, t'enriqueixen molt, veus diferents punts de vista de la música, en el meu cas de la banda, veus molt de món, molta cultura i moltes coses diferents que et fan ser un millor músic. La possibilitat de treballar amb un equip de professors tan complet i des d'àmbits tan diferents, doncs em dona com la sensació d'estar molt acompanyada, no només en l'àmbit flautístic, sinó també en un àmbit molt més global, amb una experiència que tens la sensació que aprens en molts àmbits diferents i que això està marcant un abans i un després en la teva carrera com a músic. També en Barcelona hay muchas orquestas, conoces a mucha gente, tienes muchas oportunidades de hacer pruebas en orquestas jóvenes y conocer a profesores que también son tribunal de esas orquestas y te pueden aconsejar, te pueden ayudar un poco en el camino que puedas coger al acabar aquí. Cuando ya has pasado 2 o 3 años y te recordes com tocaves, com eres, las cosas que sabías abans de comenzar a estudiar el superior, doncs et dones compte del teu progrés, i penso que això també és un al·licient i un reconeixement propi i personal, veure un mateix el que ha sigut capaç de fer durant aquesta etapa. També destacaria les instal·lacions de les que podem disfrutar, per exemple, en aquest any, amb els temps que corren, que moltes proves de màster o d'orquestra s'estan fent via online, el fet de poder disfrutar com la sala de càmera o la d'orquestra és un privilegi per a poder tenir bones gravacions i poder enviar-les.
Bueno, tener la beca Ferrer Salat de 4 años, bueno, me ha dado la oportunidad de poder venir aquí al Liceu. Yo vine a las puertas abiertas porque me hablaron muy bien del conservatorio y conocí a Jonut y me encantó, o sea, tenía muy claro que quería venir aquí y cuando supe que la Fundación Ferrer Salat ofertaba estas becas, pues vine sin dudarlo y la verdad que me alegro mucho de haber participado en las becas, de haberla conseguido y tener la experiencia de poder estar aquí estos 4 años. Jo estic becada per la Fundació Ferrer Salat durant els 4 anys del superior i a mi per això ha significat moltíssim, tant a nivell acadèmic, perquè no he hagut de tenir altres preocupacions que només estudiar, com també a nivell personal, ja que per mi ha sigut un vot de confiança que han fet els professors, que han fet totes aquelles persones que han decidit i a mi per això m'ha resultat una motivació extra a l'hora d'estudiar, a l'hora d'enfocar-me en el meu instrument i a l'hora de poder viure de la música com a mi m'agrada.